Seguimos acompañándoles en Manto de Estrellas en Mica Loca la Televisión. Tenemos que regresar a per para la Falla Sant Jaume y para la exposición de cofradías de la Purísima Sangre del Cristo y Nuestra Señora de la Soledad. Pero tenim un altre convidat aquí en nostre programa. Homos a Joan Gilabert, astà fa molt regidor de compromís al Ajuntament d'Ontinyent. Senyor Gilabert, hola, bona nit, benvingut a nostre programa. Bona nit. Eh, fa uns dies que que va a presentar la seva dimissió com a regidor de compromís. I pues, anem a tratar uns punts, però en primer lloc, què voldria dir per aquesta dimissió? Eh, Bé, bueno, hi ha etapes de la vida mm. on hi ha que prendre decisions. Jo creia que, que, bueno, que un moment en el que crec que no puc aportar eh, res en positiu mantenir-me com a regidor, tant per la negativa del Partit Socialista a voler cooperar com per la falta d'un suport més actiu per part de Compromís. I, bueno, i decidís que que potser és millor per a tots, mm. que jo em fallo a un costat, i bueno, pues, em fallo a un costat i, i, i canviem un cicle i no passa absolutament res. Molt bé. Vostè pues, ha comentat diferents motius que el porten a aquesta dimissió. Per exemple, Compromís no ha variat la seva opinió inicial respecte de la proposta inicial del Partit Socialista. Què podria dir això? Bueno, nosaltres, bueno, no, com sabeu, la legislatura passava en... cogovernant en companyia del PSOE, eh? Jo, personalment, em sent com a mínim un 50% responsable de com estava l'Ajuntament en maig del 2015, ja no sols en el deute o en la situació econòmica, que és notable, és clar que ha millorat, sinó poden bueno, tot el tema de l'organització interna, de les ubicacions, de l'ubicació de la policia local en el seu lloc, del, del nou funcionament del Consell Econòmic i Social, en definitiva, bueno, copartíceps de, del 100% de les coses que s'havien fet el resultat de les eleccions locals és aclaparador, el PSOE guanya per una majoria absoluta clara que ningú discutís, però també és cert que s'obri un nou espai i un nou temps per a cooperar partit socialista i compromís sí. i gràcies a d'això d'acords hi, hi ha un nou govern del canvi en la Generalitat Valenciana i gràcies a acords, d'acords eh, Jorge Rodríguez és president de la Diputació uh -huh. no, no és president de la Diputació per el resultat d'un diner sí. sinó per l'acord en compromís nosaltres, des del primer moment, no hem variat la posició, efectivament. Hem manifestat que volíem cooperar en el Partit Socialista, que volíem cooperar de tu a tu, mm. eh, que volíem treballar per l'interès general del poble i que era una millorable situació per a que així ho, per a que així ho fèrem. Havíem sí. treballat bé quatre anys, eh, bueno, a nivell de país n'hi havia cooperació. El que no enteníem era la postura del PSOE de no voler aquesta cooperació i sí. voler tractar a compromís pues, com, com estava tractant el PP, no? Era una regidoria per a tots, sense massa sí, sí. Eh, capacitat de gestió i ja està. No vam entrar a aquest lloc, lògicament no, no estem en política uh -huh. per, per ser altres palmeros del uh -huh. sí. Partit Socialista. Molt bé. Eh, també han dit que des de compromís es busca l'interès general però pel sobre de l'interès partidista. Bueno, jo, cre... jo entenia aquesta forma, jo, jo, entenia que aquests quatre anys això ens tocava fer això, ens tocava a plegar un acord en el Partit Socialista per cooperar, per tenir la millor interlocució en València eh, i, bueno, perquè les coses del poble vagin així. A veure, segur més còmode quedar-se en la sense mm. voler cooperar i entrebancar alguna de les iniciatives eh, de València. Potser pues, no, haver sigut més còmode, però no, no haver segur ni més ètic ni haver segut eh, bueno, la manera d'entendre que, tenim, que tenim compromís la política, no? per això tenien clar que el primer, malgrat que n'hi havia gent que ens diria no coopereu en el PSOE, que vos tornarà a passar el mateix, que s'endurà sí. i tot el ràdit i tal, malgrat tot això, nosaltres mm. -hmm. hem manifestat fins ahir mateixa la nostra voluntat de continuar treballant, cooperant per el bé de la ciutat, sabent que quan cooperes, en un quan cooperes i l'alcaldia de l'altre partit pues és més fàcil que redi polítics la toca l'alcalde que no tu. Uh -huh. Està decepcionat en aquests moments per, per la situació política, per la situació també que l'ha portat a, a, dimitir? Estic decepcionat per la situació política en general, Aquesta setmana que m'ho preguntes, en tota la pudor de corrupció, de detencions i de més, no estic decepcionat com a polític, estic decepcionat com a persona. Uh -huh. Tenim una societat eh, molt malalta que n'hi que revidar-la de la baix, no? I per suposat, a, dalt, a aquest nivell estic decepcionat. Eh, per el meu pas per la política en primera línia, no, no estic decepcionat, més bé al contrari. Jo crec que, eh, bueno, he aportat lo que, to, tot el que podia aportar en el moment que em tocava estar en primera línia. Estic satisfet de lo que he fet en l'Ajuntament mm. Tignen, i satisfet dels canvis que vaig implementar, implementar i, bueno, m'haver agradat continuar més temps, efectivament m'ha agradat continuar més temps, però bueno, la gent que no es dediquem professionalment a la política i que no vivim de ser polítics, sinó que tenim sí. altra professió, eh, quan entrem en política tenim molt clar que, bueno, que és un temps limitat, acotat, i que igual que entrem així, no? Uh -huh. Per tant, en termes generals, jo no diria decepcionat, sinó més bé eh, satisfet sí. d'haver contribuït a millorar el poble i haver contribuït a millorar la ciutat i l'Ajuntament, que crec que és el que honestament he intentat fer. No? Mm -hmm. Què futur té Joan Girabert en, en compromís, en aquests moments? Bueno, jo a partir de ja soc un militant de base més, com tants altres, continuo apostant per compromís. Compromís mm -hmm. és un projecte plural, on la gestió de la pluralitat pot anar en positiu o pot anar en negatiu, estem mm -hmm. en un moment complexe perquè hem crescut molt, perquè tenim molta responsabilitat de govern, sí. i bueno, jo des de la meva modesta ubicació de, com a militant de base intentaré pues, consolidar el projecte de compromís eh, i bueno, que compromís continuï sent allò que, que és quan va néixer, una, una, un projecte polític plural on cap, el, on cap en nacionalista nacionalistes, cap mm la política verda i on caben les polítiques d'esquerres i que tots junts som necessaris i imprescindibles. No? Des d'aquest punt de vista, el futur, mm. treballar com sempre per a consolidar un projecte que crec que és bo per a la ciutat, per a la ciutat i per a la societat i a partir d'ahir, pues, el que més se demana. Molt bé. Què diria vostè a la gent que ha votat a Compromís a Ciutat i que ha votat com a cap de llista a Joan Gilabert? I la gent que estarà veient el programa? Bueno, pues primer que res, moltes gràcies per haver confiat en, en, en mi i en, la, i en la candidatura que, pre, que presentava. Eh, no sé si decepciona algú per anar-me'n mm. abans d'hora, però bueno, honestament crec que és el millor que puc fer eh, per al projecte i el millor que puc fer eh, bueno, per al funcionament del propi col·lectiu i del propi grup municipal. Està clar que dos regidors en la, en la posició front a 14 del PSOE poc podíem influir en aquesta legislatura. Jo era partidari d'intentar continuar cooperant per tot el que ha passat a nivell de país, però bueno, no ha pogut ser, ho he intentat i, i sincerament crec que el més honest és que, que falla un pas al costat i que passe nova gent en ganes, en il·lusió, en coratge uh -huh. i en moltes ganes d'implicar-se per al futur de la ciutat. I el recolzament per part del seu partit en aquests dies? Bueno, a nivell local jo crec que sempre he tingut un recolzament majoritari clar i també és cert que a nivell local n'hi ha un, bueno, pues doncs un grup minoritari dins del col·lectiu mm. que des del primer dia de les eleccions apostava perquè dimitirem ja els dos regidors i farem una renovació total, mm -hmm. eh, bueno, en part perquè atribuïem pues, doncs, el resultat exclusivament sí. a, a la meva responsabilitat com a candidat, com a candidat. Bueno, jo assumís la responsabilitat que tinc però també he de dir que jo en la darrera legislatura no he estat els 4 anys ni com a primer tinent d'alcalde mm -hmm. ni he la màxima sí. responsabilitat no? per tant un poc eh, però bueno llevar d'aquesta crítica que l'entenc eh, entenc que mm -hmm. se puga fer aquesta anàlisi llevar d'aquesta anàlisi crític eh, minoritària a nivell local jo, i a nivell local me sent eh, plenament recolzat eh, no així a altres àmbits, no? perquè bueno, pot a altres àmbits com el comarcal o com l'àmbit de país, eh, bueno, la, la versió crítica de que no en ni via que fer vaga i limpia, pues sembla ser, per lo que ha passat aquests mesos, que era més majoritària que no la contrària. Molt bé, pues si vols afegir ja alguna més per acabar? Bueno, pot aprofitar l'ocasió que em doneu per despedir-me com, a, com a regidor de tota la ciutadania, ha estat un, una, satisfacció i un plaer haver estat regidor de l'Ajuntament d'Antinyent, portaveu de compromís. Jo sempre he intentat aportar a, allà on ha estat tot el millor de mi. Me'n vaig satisfet per lo que, per lo que hem fet i bueno, s'ha encertat una nova etapa en la que jo des de la meva posició de militant de base pues, continuaré eh, treballant per un projecte que crec que és necessari, per regenerar la vida política, uh -huh. per netejar les institucions de corrupció eh, i, en definitiva, per garantir un futur més, eh, bueno, més sòlid a les noves generacions que avui en dia ho tenen francament mal. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres. I nosaltres ara ens vamos a marxar hasta, hasta la falla Sant Jaume.